bon en Joan-Frank Charançonnet, ho he dit bé al final? Molt bé. Ara estàvem fent proves abans d'entrar en directe, com diu el cognom, que ets actor, director, productor, de tot, ja pràcticament, de la pel·lícula El cas Àngelus, la fascinació de Salvador Dalí. Sí, és així. Hem fet una miqueta tots els papers de l'AUCA que tocava fer. No, per mi és un honor i un gran repte artístic haver encarnat la figura d'en Salvador Dalí, i més per un empordanès com jo, nascut a la vall de la Santa Creu, que és un petit poblet que pertany al Port de la Selva, just a sota del monestir de Sant Pere de Rodes i de l'ermita de Santa Helena. És un honor, un plaer absolut, un repte artístic de molts anys, una lluita per aconseguir realment tirar un projecte d'aquests endavant, i vaja, la pel·lícula està completament rodada, i ara estem amb aquesta última ajuda que demanem a través d'aquesta campanya de micromecenatge cultural, solidaritat cultural, també a canvi de molt bones recompenses, que l'estem fent a través de Barcami, una companyia de prestigi de molts anys, i vaja, des de 20 euros ens poden ajudar. Això és molt fàcil, buscant La fascinació de Dalí o Barcami, doncs ja treus un HTTP d'aquestes famoses i ja està, i un enllaç. Clar, no, perquè sí que és això, no? La pel·lícula ja està completament rodada, ara falta acabar de fer el muntatge, entenc, i la postproducció. Sí, tenim part, o sigui, realment el que és el muntatge ja està fet, ja sabem quina pel·lícula hem rodat, ja sabem la duració. És una pel·lícula que agradarà, crec, moltíssim, perquè reuneix tres factors importants. Una, estem un dia, a la pel·lícula, realment és un dia, a la vida d'en Salvador Dalí, a l'any 1963, amb un imaginari cap de setmana que hi passa dins de la casa d'un amic seu, que és el senyor Roig, però a partir d'aquí, clar, entrem en una fase que és que ve un periodista de Madrid, perquè aquell mateix any 63 es va retrobar, després de molts anys, un tractat seu escrit sobre, precisament, el quadre L'Àngelus de Jean-François Millet. I es va publicar aquell mateix 63 a França. A Espanya no va poder ser editat fins que no va morir el dictador Franco, i em sembla que ho va editar Tusquets, però això estic parlant de l'any 76 o 77 o alguna cosa així. Per tant, estem a l'any 63, i en Dalí, que trobem un Dalí molt diari, un Dalí que està a casa d'un amic, per tant no és un Dalí públic, no és el Dalí aquest que tenim, que hem vist en mil imatges. Exacte, en mil imatges, i que està més avasat al que dirà la premsa i davant d'ell, sinó un Dalí més íntim, amb la seva dona, estimada dona Gala, doncs està allà passant un cap de setmana i rep aquesta visita improvisada d'un periodista a Madrid que el vol entrevistar arran d'aquest fet, d'aquesta publicació. A partir d'aquí, què farà la pel·lícula? Per un cantó, seguirà el temps real de l'any 63, amb tota també la comèdia surrealista molt refinada, però comèdia surrealista molt a l'anglesa, del que succeeix, perquè en Dalí a la vegada està organitzant una festa sorpresa pel seu amic, un happening dels seus, i a la vegada que s'ajunten tres llenguatges, un el Dalí diari, l'altre el Dalí més històric, amb bases històriques i fermes i datades, i l'altre aquest Dalí que coneixem una miqueta més, de més trapella, de més geni a nivell d'això. Per tant, farem un viatge alhora de 30 anys enrere, i veurem en Dalí jove interpretat per en Ricard Balada, i també la Gala jove interpretat per l'Ester Noviola. La Gala de l'any 63 és per la Montse Alcoberro, i actors de primera línia tots, i que jo ha sigut un plaer absolut que treballessin també Joan Massó Kleiner, és que una llarga llista, d'acord? I Núria Hosta, és que no em voldria deixar, però me'n deixaré. Queda malament dir la llista, perquè és que si no estarem fent la llista, doncs això. Però ves tot l'equip. Sí, tot l'equip, un agraïment a tot l'equip, tant artístic com tècnic, perquè s'han deixat la pell i han fet una meravella, tots plegats. I farem aquest viatge de 30 anys a la recerca de totes les dades històriques i tota la veritat i tot el secret que amaga trobar aquest Dalí que potser no coneixem, que és un Dalí investigador realment, perquè és un Dalí, per això té tota una part d'intriga,
aquesta pel·lícula, i passarem per un Dalí jove, un Dalí reconegut al Cadaqués i al Port Lligat de principis del segle passat, però també passarem amb un Dalí que arribarem fins i tot al principi de la Segona Guerra Mundial, quan ell ha de deixar la ciutat d'Arcachon, que estan passant un cap de setmana en gala, i les tropes nazis arriben a França, a l'ocupació. Per tant, tot això ho veiem fins a arribar a l'any 63 i la descoberta en el Museu del Louvre de París, sense fer spoilers de la pel·lícula, del secret que realment va descobrir Salvador Dalí i que amaga el quadre, i això és real, és una cosa històrica, que amaga el quadre de Jean-François Millet, perquè amaga un gran secret, un secret dramàtic. I això és el que explica aquesta pel·lícula amb aquests 3 llenguatges cinematogràfics. Home, la intriga ja l'ha sembrat aquí a nosaltres, això ja t'ho puc assegurar. I a més també, sí que has comentat que aquest cap de setmana és imaginari, però tot el que passa està datat, i sí que hi ha un treball també de recerca vostra. Exacte, tota la part, diríem, de la recerca, tota la part del cas Àngelus està datada, està completament... Bé, han sigut mesos de trobar tot any per any, i sobretot trobar els fets que van succeir, que van portar un altre treball d'investigació que hem tingut que fer, perquè ara també amb les xarxes, doncs per sort tenim molta informació, però a vegades aquesta informació no és del tot fiable i l'has de contrastar. Això, com un bon periodista que ets, ho deus. És el nostre dia, doncs nosaltres també, els cinèfils o els que ens dediquem al cine, si volem fer una part històrica l'hem de datar, i això amb l'Alba López, que van fer el guió a 4 mans, doncs va ser un treball de recerca, i també de preguntar algunes dades, contrastar-les amb la pròpia Fundació Dalí, que hem tingut l'honor i el plaer que ha donat el consentiment, el seu vistiplau a aquesta pel·lícula, que això també és important, perquè tots plegats ens dona garanties que anem en bon camí. I tant, i això ja fa falta aquesta petita empenta a través del Verkami, que has comentat que es pot fer des de la pròpia web de Verkami. Sí, i això, també, si algú vol entrar als meus Facebooks i tal, al Joan Franch Aransonet o al Twitter, doncs allà trobaran tota la informació. També estem utilitzant el de l'última pel·lícula, el de Terra de Talers, si algú vol entrar a Terra de Talers, que és una pel·lícula molt estimada per nosaltres i que va anar molt bé, doncs allà estan els enllaços. És que és un HTTP, em sembla que és bkm.is/Dalí. Però buscant la fascinació de Dalí, Verkami, ho troben de seguida, i ja diem, hi ha recompenses meravelloses, des de 20 euros fins als diners que cadascú humanament pugui, però sobretot tinguem en compte que estarem fent un projecte, estarem ajudant a un projecte molt maco, molt nostre, molt nostrat, i sobretot estarem ajudant a fer cinema en català, un cinema català que a vegades, per les coses que siguin, nosaltres intentem treballar amb subvencions, però si et deneguen aquestes subvencions, doncs la millor subvenció que hi ha és la que té la pròpia ciutadania en llibertat per triar que aquest projecte tiri endavant. Per això necessitem l'ajuda de tots. On està la càmera? Allò que ens necessitem a tots. Ara amb aquesta campanya de micromecenatge estareu ajudant al cinema català fet amb passió, i sobretot farem país, perquè Salvador Dalí és una institució del nostre país i una persona que, a pesar del que diguin, estimava molt a la nostra terra i a Catalunya. L'estimava molt, era molt català, portava la catalanitat per tot el món. I a més també comentaves que al principi que era un privilegi, però un empordanès m'imagino que també és una responsabilitat. Com bé dius, Joan, una responsabilitat artística. Ha estat un treball intens, tant de caracterització, però a mi mateix, com arribar al pes perfecte, em van treure força, em van fer totes les entrades, ara han anat creixent, del cabell, per tindre exactament les mateixes que tenia l'any 63, també aquí em van treure tot, com si fos un monaguillo, un monaguet, i vaja, però tot això ho fem. A l'anterior pel·lícula també em vaig ficar amb un pes de 57 quilos perquè ho requeria, que és Lagunes, Laguna de Terror, que per cert vaig tenir l'honor de rebre ara el Premi Horror Origins als Estats Units, un dels festivals de més prestigi, Premi millor actor, i hem de fer aquests treballs com a actor. Sempre estem a la disposició del personatge, i jo crec molt amb aquest camaleonisme, en donar-ho tot, i en aquest cas amb el Salvador Dalí ha sigut viure amb intensitat
sobretot agafar la seva manera tan peculiar i tan original d'expressar-se, però també una manera natural, que per això dic que també veurem un Dalí més diari, no? Més de dia a dia, que és molt diferent a aquell Dalí que tenim dels mitjans, que era més exagerat o més teatralitzat, no? Perquè en el fons, doncs també era un paper. Sí, en el fons, sí. Tot i que era un geni, la paraula geni ve d'això, ve de Dalí, perquè és una persona, és un visionari, adelantat completament a la seva època i amb una capacitat intel·lectual i artística, que no és només un pintor, és que és tot, era un gran escriptor i amb una vessant humana increïble, i és el que hem intentat transmetre d'aquesta producció de Patchouli Films, també en col·laboració amb el Thomas Speaker, que ja havia sigut productor de Mrs. Dalí, i això, hi ha molta gent que ens ha recolzat, i amb vosaltres mateixos som els mitjans, que si no ho fem públic no som ningú, gràcies sempre. Nosaltres ara sí que ja hauríem d'anar acabant, però no m'agradaria acabar sense dir que està avançant bé el Verkami, vull dir que ja està ben tot aquest suport popular, que també m'imagino que és un orgull. És un orgull, perquè a més totes les pel·lícules realment, Terra de Talers, Pàtria, La llegenda d'Otger Cataló, han viscut d'aquests Verkamis i sempre en el seu punt, cadascú ha sigut al seu punt, uns abans de començar el rodatge, però en el seu punt ha vingut aquesta solidaritat, llibertat de la ciutadania, i és molt important això, perquè després són pel·lícules que realment totes s'han estrenat en cinemes i que han tingut el seu ressò i fins i tot han estat premiades internacionalment. Per tant, per mi és, com et dic, és tan o més important aquesta solidaritat que les subvencions oficials, les quals també agrairíem que arribessin algun dia, sisplau. Ens acabem amb aquesta reivindicació. Moltíssimes gràcies, Joan. Nosaltres, però sí que ens hem d'anar acomiadant i tornarem demà, aquí a les 12, al Té Tot de Televisió de Girona. Golden Christmas Festival.